L'educació és un procés per a tota la vida. L'educació és una tasca de tots i totes. L'educació és un exercici de corresponsabilitat de tota la xarxa social. Escoles i ONGs comencen a treballar en un mateix sentit. Així comença Competències i EPD. L'objectiu de la sessió és presentar què és el currículum i sobretot les competències bàsiques, però en general, no solament educació pel desenvolupament. No? I tenint clar que a qui anava dirigit són persones que estan en ONGs, que segurament que han de fer material i per tant ho han de tindre molt clar, i persones que estan al centre educatiu. Que per dissenyar la classe és un repte perquè són dos nivells molt diferents, però alhora la metodologia que he utilitzat va molt bé que siguin molt diferents, perquè al treballar cooperativament el que no sap un ajuda l'altre i així s'aprenen entre ells. Primer hem començat per definir currículum perquè és la base, si no sé què és currículum perquè el que et trobes que la gran majoria de professionals currículum només entenc per continguts. Aleshores, crec que l'important és tot l'altre, no solament els continguts, els objectius, i sobretot la metodologia i les competències bàsiques. Farem una ronda. Quan haguem fet una ronda d'aquestes 4 o 5 paraules que ens sortirà, el grup feu una frase. D'acord? Un cop això ho hem fet i amb treball cooperatiu perquè puguem entre ells parlar i discutir, etc., passem a competències bàsiques. En competències, primer, el que era important és la definició, i no tant quina és la definició oficial, perquè són molt enrevessades, però sí tindré clars 3 o 4 coses, i això bàsic. Una cosa és això, una altra, quines són les competències del Departament d'Ensenyament, que són 8, els hauríem de saber de memòria, vull saber perfectament, i després l'última part, una mica, és per què treballar en competències, que no es pensin que això és una inventiva de 4 locos, sinó que hi ha una necessitat de treballar en competències. Jo crec que aquests són els 3 punts, per mi, més importants que han donat les competències. A part d'aquestes definicions molt teòriques que el Departament ens les posem i tal, però sobretot és aquest aprenentatge de tota la vida, aquesta combinació de fets, conceptes, procediments i actituds, i aquesta capacitat d'aplicar un coneixement après en un lloc, poder-ho aplicar a un altre en contextos totalment diferents. Competència comunicativa i lingüística, que hem vist que llavors aquí, en el que ve d'ensenyament, i afegir audiovisual també, nosaltres no l'havíem contemplat aquesta. Perquè no inclou únicament la part de continguts, sinó també les actituds i la metodologia. Sí que és una funció orientadora, tenim tots els alumnes, els hem de preparar per la vida, han de ser aprenentatges funcionals, que puguin aprendre, que sàpiguen aprendre, que pugui estar tothom valorat, el que et sap més, el que sap menys, i això també és una decisió.